I fa sol, no hi ha cap boira que el molesti. Sí? Sí, com ho veu. Molt bé. Isidre, digui'm els seus cognoms. Isidre Rius Miró. Miró, molt bé. Digui'm el lloc i la data de naixement. A Can Gili de Tiana. Sí. I quin dia va néixer? A la verbena de Sant Pere, el 28 De juny. de juny De quin any? del 22. Que tenia germans o té germans? Tinc una germana que es diu Soledat Rius, que potser l'ha de conèixer. Soledat. L'edat té 92 anys, o 93 anys té ara. Vostè quins estudis té? Els escolapios, primer quan hi havia els hermanos, el del Pitet, i llavors van sortir aquests i van entrar els escolapis. I vaig estar en els escolapis fins que va estallar la guerra. I després què? Va continuar estudiant o no? No, treballar a casa. Treballar a casa amb el meu pare i seguir així. A què es va dedicar a casa seva i vostè? A què s'ha dedicat tota la vida? Jo treballàvem al camp. Vam comprar un tractor vell, que no hi havia cap tractor en tota la comarca, i el nostre era un Forson. I llauràvem els camps, teníem 2 cavalls, i llavors els cavalls només servien per ensucar, per passar entremig dels sucs, de les patates, dels matamoros, del que fos, passar el tallant. I es dedicaven a l'agricultura, doncs? A l'agricultura. Hi havia unes 20 vaques i munyíem, i venia el camió cada matí per recollir la llet, aquells camions que es dedicaven a recollir la llet i portar-la a Barcelona, a la tona. I on tenien l'explotació familiar? On la tenien? On treballaven? Quins camps treballaven? On tenien les vaques? A les 3 Torres. Les 3 Torres era molt gran, hi havia terreny tot voltant de la casa. A més, hi havia un camp que era des de la via fins a dalt a la serra. Allà baix, allà a la bòbila de l'Estrella, teníem un camp i banda de carretera, allà a Cal Curt, fins al carrer de l'Arpa, anàvem a aquells camps. El meu pare, jo anava al col·legi, el meu pare hi havia 2 Mossos, i això, i el meu germà era més gran, i estudiava, ell es va espavilar més, estudiava més que jo. Jo venia 2 anys més enrere. Ell era de la Quinta del Biberon, que en deien. No, Quinta 41. I vostè ha estat mai associat a alguna entitat o algun grup religiós, alguna cosa o no? No. No, mai, No. I militància política i sindical? N'ha tinguda? Política? No m'he cuidat. No m'he cuidat mai de res d'això. Val, perfecte. Doncs Isidre, expliqui'm una mica el concepte que tenien a casa seva, o vostè mateix era petit, era adolescent, sobre l'època de la República. Quan tenia 10-12 anys, estava a casa, els Mossos van anar al servei, eren de 6 o 8 anys més que jo, i quan els va tocar anar al servei van anar als quartels, i els quartels en el front. El seu germà va anar al front, però això durant la guerra. Durant la guerra, això. Però abans de la guerra se'n recorda de l'època de la República? Se'n recorda? De què, no? De l'època de la República, de l'època d'abans de la guerra. Sí. Com era la República? Quin concepte en tenien a casa de la República? A casa, pues, mira, assetjàvem bròquils, califlors, enciams i tot això, i la meva mare anava a plaça
a vendre cada dia. I si a la granja que hi havia de gallines, hi havia granja de races, la Fadat, la Rhode Island, i anava a vendre el que hi havia cada dijous. Si hi havia ànecs, hi havia viram, anava a vendre tot el que tenia. Vostè primer neix a Tiana, Sí, sí, i després ve cap a Granollers. sí, tota la família venim a Granollers. A quin any arriben a Granollers? Pues serien el 25, exacte, ara no ho sé, no. El 25, que jo tenia 6 anys, I per què venen a Granollers? per cuidar-se de la granja, el ripoll i d'això, Se'n recorda? Si no se'n recorda no passa res. no em recordo ara dels noms, però el Ruixó, amb el Ruixó vam fer com una companyia, però això no va resultar i van dir com ho farem, doncs el que està en Salvi, que viuen aquí, que ho agafi ell com a masover. I pagant un tant cada any, que vam quedar masovers de tota la terra i tot a compte nostre, compte d'en Salvi, que era el meu pare. I on tenien aquestes terres? On eren de Granollers? Allà al voltant de les Tres Torres, ara ja està tot edificat. A partir de Cal Curt, hi havia Camp Penyaca, Camp Plantada, Can Sarracans, en Raic, perquè té, Cal Ruixó, totes aquelles cases, els terrenos els manàvem nosaltres. I com recorda Granollers aquella època, abans, a finals dels anys 20? És quan Sí. vostè arriba a Granollers. Com recorda com era Granollers aleshores? Molta quietud i que les fàbriques tiraven de tota marxa i tot anava bé, però que comprenia jo. Quines fàbriques recorda que ja hi havia a Granollers? I de Cal Humbert vaig treballar-hi jo. De Cal Humbert hi vaig treballar, hi havia que els hidrocomes, que aquí a vora l'estació hi havia, que també estan totes estan demolides. Hi havia Camp Pinyol, hi havia aquí al carrer de les Travesseres, cap amunt hi havia una altra fàbrica, no em recordo com la deien. I recorda si hi havia moviment polític abans de la Guerra Civil? No, no recordo. No crec que n'hi hagués. No n'hi havia. Tot estava quiet, si hi havia reunions o coses així, tothom estava a casa seva i hi havia quietud. Vostès tenien treballadors a casa seva, a banda de... Sí, quan era el sembrar les patates o arrencar les patates o acabar el Ventdomol, que hi havia 2 o 3 camps de faves, camps de patates, llavors hi havia camps de blat i tot això. I tot venien, al temps del segar, baixaven gent de per amunt, de muntanya, a segar. El meu pare sempre, aviam, doncs van comprar una màquina de segar i lligar. I vam segar i això, i llavors cada any batia en Vilallonga, en Tinet de Palou. I un any començava per aquí, per cap de Granollers, i l'altre any començava per Vallromanes, Montornès, i anava pujant. I tots volien ser primers. I en Pepet, que era en Pepet Vilallonga, va dir, diu, bueno, Salvi,
ara l'any que ve ja no sereu el primer. Diu, sí que seré el primer. Diu, com primer, no, home, no trenquem el règim, cada any comença o per un cap o per l'altre. Diu, és que l'any que ve ja tindré una màquina. Cony, ara, mira, diu, ja teníem el tractor, que era un tractor vell, un Ferguson. Doncs vam començar a batre, a davant hi havia una era molt gran i els petits que tenien, que vivien a Granollers, que manaven una mica de terra, volien la palla a casa seva. I va dir, oh, mira, bateu aquí a les Tres Torres i llavors amb els carros ja els anireu traginant. I sí, vam fer això. I llavors van sortir d'altres, perquè ell anava cada vespre o cada dia a Can Quirico, al bar de Can Quirico. On era això? És allà davant de l'Orió, en Turbi, no sé com se deia ara. Turbió? Tirbio. Tirbió? Tirbio. I allà, doncs, contractava, sabia que em podria venir a altra casa. Sí, home, mira, ara m'ha sortit també fulano i sutano, i d'una casa vam anar a l'altra, i la màquina anava amb tubo. I ja no havien de menester gent amb borrasses, que em feien amb borrasses, i lligades, el mateix batre la canviaven havien de menester 2 o 3 carros per traginar la casa seva. Jo podeu fer el paller o la pallera aquí a l'Alera, i llavors ja us la traginareu. I sí. Isidre, la gent que treballava per vostès o la gent que treballava a la fàbrica, se sabia si estaven a moviments polítics o no? No, eren treballadors dòcils que anaven a l'harmonia, que en deien. Què era l'harmonia? Harmonia era un bar que anaven a prendre cafè al vespre i això, i a vegades feien xerrotades d'ells mateixos. I de què es parlaven en aquests cafès? No sé, jo ara no sé de què es parlava, de guerra. I on era l'harmonia? On estava? L'harmonia estava allà a Cala Eloi, tirant cap a la carretera de Barcelona. Allà arrambat, era un bar, que hi havia com una sala, i allà prenien cafè, encara anaven amb les cafeteres, amb els cafetos, i donaven cafè el que en volia. I Isidre, com recorda l'inici de la guerra vostè? L'inici de la guerra, que ja havíem segat, teníem les garbes en piles en el camp, deien garberes, i tot un plegat es van reunir 2 o 3 i feien reunions pel camp buscant la raó o el perdien i van parlar d'alçar-se, de fer el moviment. Qui era qui es reunia? Qui es reunia en el camp? Que parlaven d'això, de fer alçament. Qui eren? Hi havia l'Espinal, hi havia en Jaques, hi havia... Els altres no me'n recordo del nom. Jo llavors tenia 8 o 10 anys i llavors es van alçar, van entrar a les esglésies i van cremar tot el que van poder, tirar els... Recorda vostè què va passar amb l'església de Sant Esteve? Què va passar-hi? Sí, se'n recorda? Sí, van entrar i van despenjar alguna campana i les van portar aquí al bar de Cala Eloi, davant de Cala Eloi, allà hi havia un magatzem i allà la van posar en un camió, traginaven les campanes en allà. I què volien fer amb les campanes? Mira,
que ni ells ho sabien, no sé, feien com un magatzem. Vostè sap qui va fer això? Qui eren els que feien això? Hi havia l'Espinal, el que manava més aquí a Granollers, l'Espinal. Però que estava en algun moviment polític, l'Espinal? Sí, On? no sé on tenien el dipòsit, les reunions a la casa que era. Però que eren de la CNT o de què eren? Els de la CNT es van ficar aquí a Can Rodoreda i es van ficar a l'Ajuntament i cridaven amb un i l'altre: vine que tens una entrevista amb Sabadell o amb Mollet. I pel camí els pelaven, com van fer amb el Bord, amb en Medalla, amb els que van matar aquells dies. Vostè recorda haver vist el cotxe fantasma que li deien? Sí, el cotxe negre, era negre. Sí. Com funcionava això del cotxe? Mira, hi havia el xòfer i tenien el xòfer i ells en una casa es reunien i deien, bueno, què passa? Fulano va entrar al fetge, hi havia òdios i per calmar-los els anaven a buscar. Mira, que et portem a l'Ajuntament que has d'aclarir una cosa. I el portaven cap a la carretera de Caldes, allà van matar aquells que se'n va escapar un, pel mig de les bardisses es va escapar i va anar a una casa que allà al Farell. A dalt de Caldes? A la carretera de Caldes, encara hi ha algun gesto que es nota. I van matar molta gent d'aquesta manera, vostè ho recorda? Sí, que em van matar, 6 o 8. Vostè coneixia algú que haguessin matat així? Home, jo era jovenet, aquell carnisser que hi havia a davant de Can Senarols. Allà hi havia una tocineria que li deien el baró, no, com es deien aquell. I vostès sabien qui era que feia això o no? Sí que ho sabíem. Li dèiem, mira, contra fantasma passat davall. Portava algú, ja tornava a venir el cotxe, ja havia fet la feina. El poble que el descarregaven es havien de cuidar d'enterrar-lo. I a casa com ho veien, això? Se'n parlava d'això a casa? No hi havia cap d'això, sempre deia. Hi havia aquest Espinal que deia, em sabria greu marxar de Granollers sense matar, sense anar buscant Salvi, que era el meu pare. I el meu pare, en el cafè, se'n va parlar i se'n va enterar. Diu que em vinguin a buscar com vulguin, jo no em moc de casa. I llavors... Tenien por per això? Sí, però sí. S'havien emportat els Mossos que tenien fixos cap al front. Vostès van continuar vivint a casa seva durant la guerra? Sí. I van tenir alguna represàlia? Van patir alguna cosa? Sí, es van emportar les vaques a Can Duran, aquí Can Duran de Canovelles. I abans d'entonar-se, uns quants dies, si volíem llet, havíem d'anar amb un pot a la quadra a buscar la llet. Havien posat gent del seu mando a munyir i a arreglar-les i se'n cuidaven de tot ells. No, ja em figurava que s'havien incautat. I nosaltres... A banda de les vaques, se'ls hi van endur més coses? Un camp que teníem de mongetes a la carretera, es va dir, això no ho toqueu, ja ens en cuidem nosaltres, van cuidar ells de batre-les i de posseir-les. I quan van marxar ho van deixar sembrat de bot de moro. Van deixar els terrenos, van deixar-ho tot i hi va haver un carrabiner que anava amb els rojos que venia i deia, teniu tota la raó.
això va malament, ja veia el pervenir. I llavors, en un moment donat, van tornar les vaques al seu puesto, a les Tres Torres. Patir mal, no van patir mal ningú de casa, a Granollers, diguéssim? De família nostra, no. I el dia del bombardeig, se'n recorda del dia del bombardeig? Sí, del bombardeig, de la manera que van entrar els avions, sentia soroll. El meu pare era portar les faves al sindicat. Deia, porteu les faves. Avui toca fulano, no toca fulano. I la gent anaven a fer cua i agafaven 5 o 10 quilos de faves i s'alimentaven així. Doncs jo, a l'edat que tenia ja de 10 o 11 anys, estava regant patates primerenques. I com zum, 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 què és això? Hosti, 5 avions venien com de la carretera de Palou, seguint la carretera amunt. I al moment ja veig que unes coses que lluïen, que baixaven, i teules i trastos que volaven. Al moment, tant allà al carrer Sants, allà hi havia cases de moros que feien menjars i governaven ells. A quina hora era això? Al quarts de 8, o les quarts de 8. I vostè què va fer quan va veure els avions? Els va veure, els avions? Sí, ben clar, ja els vaig veure arribar i amb el mateix regar, que jo em cuidava de regar els socs, que tenia un safareig i una sénia, i em traiem l'aigua d'allà. I amb aquestes dos ja els vaig veure que giraven cap al cantó de la costa, cap a Parpers o Cèllex, i van desaparèixer. I llavors de tots els carrers sortia gent esbarats. Va sentir els sorolls, vostè? Ja ho crec, el soroll. Jo crec que les polsegueres que aixecaven les bombes, ho vaig veure tot. Vaig continuar i amb aquestes ja va arribar el meu pare es va ensapegar. Perquè vostè què va fer quan va veure que hi havia un bombardeig? Què va fer? I res, no vaig continuar la meva feina, anar regant. Tenia el safareig engegat i regava. I amb aquestes, el meu germà, que tenia 2 anys més, ja estava a col·legi. A quina escola anava ell? A l'escola Espies, als Escolàpios. I què va passar? Van tornar cap a casa? Sí, allò ja va arribar al carro, diu, no ens moguem pas, diu, que facin el que vulguin, ja diran, ja ho arreglarem. I tothom va dir, coi, mira, tal carrer, tal casa, va caure una bomba a la plaça, allà davant de Can Conillera em va caure una que va agafar tot un cantó de la plaça. I ja hi va haver també molts morts i molts ferits. I llavors amb camions o tractors portaven els morts al cementiri. En el cementiri els posaven a rengles i anava la família a veure si eren els seus. I si eren els seus es cuidaven d'enterrar-los. I ja no van venir més de moment. I al cap de pocs dies van tornar, van bombardejar, perquè pujava un tren de soldats que anaven de tren descapotable amb vagons de portar càrrega i al passar per sobre van bombardejar. No van voler tirar en el tren, tiraven a la banda i banda de via. Allà a l'esplanada hi manàvem terra, un camp, i encara hi ha les bombes enterrades. Hi ha altres que van explotar i van xotar un munt de terra. Això el segon bombardeig, eh? És el segon bombardeig que van venir.
Quedem-nos al primer, de moment. En el primer bombardeig, el seu germà i el seu pare eren els que eren fora de casa, en el moment del bombardeig, Sí, i tornen cap a casa. que eren de seguida cap a casa. I mira, ens han bombardejat, a veure què passarà, si ens mataran a tots, o què faran aquesta gent. I van reunir, van fer allò de la columna de voluntaris. I el seu germà, perdoni'm, la seva mare i la seva germana eren a casa també? Sí, Vull dir que ningú va patir mal de la seva no, família. de la guerra no, del bombardeig no. I d'amics i familiars que morissin en el bombardeig, en té vostè? No, I van anar al centre? Vostè va veure? Va anar cap al centre de la ciutat a veure com estava o no? no, no, no Es ens hi quedar a van casa? deixar anar. Va dir, queds a casa. Cuidant-nos de la feina de les vaques, si havíem d'anar a fer menjar, segar alfals, segar una fadrilla, o got de moro, que i baixaven, què passava? Ui, veies com està el poble. La gent que sortien de dins del poble desbarats. Va venir gent que fos del centre del poble cap a casa seva, per exemple? Que Va, sortís espantada o alguna cosa, que busqués aixopluc? això va haver el majoral, el pare de l'alcalde, i teníem farina i va dir jo que a la casa hi havia un forn. Diu, cada setmana farem pa. Es va calmar que ell venia cada setmana fent 40 o 50 pans i teníem per... Tenien provisions a casa, no?, per no haver de sortir... Sí, hi havia el conto de l'Estrapel, que si portava tabaco, si portaven coses a canvi d'anys i mongetes o patates, feien l'Estrapel. Vostès aquell dia no es van moure de casa, No, però va veure la ciutat destrossada? Vostè va veure Granollers destrossat no, o no? no, vaig veure després. L'Espiral va citar Can Cors, Can Ganduixer, el carro a tal puesto, a treure runa i a treure trossos de persona i tot. I Això li van explicar. a mi em va tocar anar allà a Can Rahola, allà a la farmàcia aquella, i allà vaig agafar un fàstic que em va sortir mal a la boca i tot. I anàvem a buscar allà en el Matadero, que hi havia un camí que anava cap baix a la riera pel costat del pont. El pont encara estava a dalt i anava a baix a la riera a descarregar els restos del que recollia la bomba, devia deixar la bomba. Això vostè hi va participar? Sí, ja portava el carro. Jo ja devia tenir 13 o 14 anys. I quants dies van durar aquestes feines d'anar recollint? Va durar almenys 8 dies. Anàvem recollint les runes d'això. Va quedar molt malmès el poble? Sí, allà em va caure la bomba, allà al carrer Sants van rebre molt. I llavors allà a la carretera, allà recte de Can Rodoreda o per allà, més amunt per allà, aquell tros, van caure. Vostè recorda si hi havia refugis en el moment del primer bombardeig, el 38? Els refugis, sòtanos de les cases, es convertien en refugis. I públics n'hi havia? Públics? Sí, Quins recorda? van fer-ne un aquí en el carrer de Can Baulena, allà a Can Baulenes, que agafa cap a la riera, allà en van fer-ne un. Llavors allà al carrer de la Roca també en van fer un altre, que hi van morir
una noia de Can... del restaurant, del bar de Can Quirico, una noia d'en Quirico, del germà que tenia un bar al costat de la pastisseria. Ja tenia un bar i tenia 2 o 3 noies i una es van refugiar amb altres allà. I refugis més al centre, em recorda? De centre, particulars, amb refugis a les sòtanos, podien ficar en els sòtanos. Vostès en tenien a casa? No hi havia res d'això. Sentíem els avions a la nit, vèiem que la casa era sola, tot voltant eren camps. Doncs des de la finestra vèiem els llums que buscaven els avions i les sirenes que tocaven. I no van anar mai a cap refugi, vostès? No es van moure mai de casa. I què veien? Els avions que anaven cap a Barcelona? Entraven per Barcelona, diguem, per Montcada, seguien la riera i llavors tiraven bombes per aquells camps. Que tot era per fer por. I vostès com és que no anaven als refugis? Que no veiem el que deien, si s'han de matar, ens matin a casa. Aquest bombardeig va ser degut que l'en Franco li van matar en Capitán Gai. Li van matar i de venjança diu, els de Granollers els castigaré, un bombardeig. On van matar aquest general? No sé, per allà a Granollers, no sé on. Se'l van endur i el van pelar també. I la gent s'esperava que això podia passar? No, que no s'ho esperava. Tot era que s'ho venien ells. Requisaven les botigues, requisaven tot i s'ho combatien ells, s'ho repartien, feien el que volien. Vostès que vivien a Pagès, sentien les sirenes? Sí, i tant. Les sirenes i els avions que d'allà a Palou hi havia avions. Llavors hi havia avions a Llerona, sota de l'Ametlla. S'aixecaven, donaven una volta, no veien a ningú i se n'en tornaven a aterrissar allà. Eren avionets petits, caces, que en deien. I a casa seva què feien quan sentien les sirenes? Res, ficàvem a casa i no, esperàvem a veure soroll. Però cap a Granollers no hi van tornar més a picar expressament a Granollers. El bombardeig que hi va haver després, que vostè em deia que havia passat al costat de la via? Sí, allà on hi havia el muro, allà van tirar bombes en el camp que manàvem nosaltres i n'hi van caure 2. Una va explotar i l'altra hi va deixar un forat que hi tiràvem una pedra, com havien despejat tot, i sentíem la pedra que rodelava fins allà on era la bomba. Aquest bombardeig se l'esperaven, aquest segon bombardeig? No. I la gent tenia por després del primer? Clar que tenien por, buscaven altres cases, buscaven refugint a les cases de pagès, a veure si ens deixaven dormir allà. I a casa s'hi van posar aquesta família de forners, Majoral, Antonio, es deia el pare. Tenia 2 filles i l'alcalde aquest era petit i anava amb una bicicleta que lligava un cordill a cada cantó de manillar i mentre el seu pare feia la pastorada i fornava, que allí es quedaven a dinar. De casa seva,
I va anar algú al front? El meu fill, el meu germà, de la Quinta del 41, La lleva del biberó? sí. I en allà ell va tractar de passar-se. I va anar voluntari o no? No, voluntari no, obligat. Dels Mossos i qui hi havia a casa, ningú hi va anar voluntari. Va anar per quintes. I com va ser? Com li va anar al seu germà al front? On va estar? Al front de Corbera, allà hi havia en Puigdengoles, el noi de Can... un germà de la meva dona que tinc, treia a la Quinta 41, llavors aquell en Carreres, que era perquè té el seu pare, vivia aquí al carrer de la Via, al número 15, al costat davant, al recte del camp de futbol. També van marxar i anirem junts i veràs, jo portaré això, jo portaré allò, un portarà llet, l'altre portarà... I van dir, tu aniràs amb aquests i tu aniràs amb aquests. Ja els van esbarriar. I van estar al front i el meu germà, coneixent la terra i això, va dir, jo haig de mirar de passar-la. Buscava companys i dius que n'hi va haver un que es va xiuar. I el comissari el va cridar i va dir, a davant de tots, tu vols passar-te a l'altre cantó? Home, jo mirava a veure si d'això... Diu, per exemple, li fot un tiro a boca de carro i el va tancar, va dir, mama, mama, va exclamar. Quina edat tenia el seu germà? 18 anys. Per Sant Eusèbio, el 14 d'agost, era Susana. El 18 feia els anys, 18 anys. I el dia 26 va desaparèixer. Va desaparèixer, van dir que els seus companys van dir, ara vostè com ho arregla això? Diu, jo dintre 2 dies vaig a Barcelona i passaré a casa seva i ho explicaré com ha anat. Enganyar-los. Diu, vostè té la cartera d'ell, que la cartera la va donar al comissari que li guardés. Diu, vostè té la cartera. Diu, per això mateix que jo passaré a casa seva i li portaré la cartera. I això va passar? No, no vam saber res fins que els companys van venir de permís o una mica de retirada, van arribar a casa seva. I van dir, l'Eusèbio Rius és mort. I però els companys no ens ho van dir, però ho van dir-ho per allà i el públic ens ho va explicar com havia anat. I ningú els hi va donar una versió oficial del que havia passat? No. Si hi havia una discussió, això no hi va haver res. I el van recuperar el seu germà per poder-lo enterrar? No, va dir, quan va haver mort, va dir els que es cuidaven d'enterrar, els que caien, ja el podeu colgar, ja el podeu enterrar. I el van enterrar allà a Corbera? El van enterrar allà a Corbera? Sí, em penso que hi havia uns rengles de figueres en allà, i hi enterraven els altres que queien de gent de Barcelona, que estaven allà. Recordo que hi havia un de la Quinta del 28 que va venir a casa, va dir, vosaltres hi teniu un fill, oi? La seva dona diu, sí, i tinc el marit. I no vam saber mai més res més d'aquella família ni res més. I van saber el lloc exacte on era el seu germà enterrat o no? Si ens ho van dir? Sí. No. No ens van preocupar més, llavors ja van adelantar, van passar, i 2 nits abans el comissari el que retirava amb algun camió o algun cotxe,
i allà va baixar el coll a Alemanya i se li va espatllar. I ara diu, com ho faré, que tinc família aquí a Granollers que els pensava anar-los a recollir. Va venir a casa i ara m'ha dormir i va dir, necessito un carro i cavall. Diu, vine demà matí que en parlarem. Demà matí em vindria i us fotré de cara a la paret. I com que jo ho sentia i dormia a casa, quan van retirar a l'Ebro, els refugiats ens van col·locar tota una família, matrimoni i tres o quatre fills. Els van retirar i dormien a casa. I el primer dia els vam espavilar, donar-los menjar, i feien menjar, ajudaven a coses del camp, ajudaven a arreglar el bestiar. I quant temps els van tenir a casa? Fins que van retirar, 2 nits abans, va ser que em van trucar i va dir, diu, necessito un cavall, un carro, per anar a retirar uns restos del que retirava. I va dir, el meu pare va dir, demà matí ja ho arreglarem. Diu, demà matí us fotré de cara a la paret, el necessito ara. Jo vaig sentir-ho i vaig baixar baix, i vaig enganxar el cavall amb el carro, i un vailet de refugiats dormia al mateix quarto que jo. Diu, jo també vinc. Va, anem tots dos. Vam deixar les fustes del tablero i que el carro anava amb bosses. Digui'm. I llavors... Van arreglar el cavall i van marxar? Vam arreglar el cavall i el carro i amb ell que ens acompanyava, allà on havíem d'anar, i allà al recte del Bimbo, del Pan Bimbo, allà hi havia un camionet que es havia espatllat i tot de trastos. Vam carregar els trastos i vam anar a carregar allà en el carrer de Sant Jaume, el passatge de Sant Jaume, que hi havia família, que els deien els ocellaires. I vam carregar i va continuar amunt. La carretera anava amb rua. De gent que marxava? De gent que marxava, ramats de bens, ramats de vaques, cavalls i carros amb la família que ja venien de Mollet, ja venien que anaven retirant. I vam arribar a entrar a Cardedeu, aquí a la plaça, entre la Cardedeu, allà a les Caracoles, i allà van descarregar i van deixar dormir la família. I al dematí, ja a les 7 o les 8, tornem a carregar tot el que han descarregat i continuem amunt. Però vostè va tornar a casa seva? Sí, que ara ens ho van dir. Es veu que ell buscava la companyia. Jo vaig arribar a Sant Celoni, allà en aquells camps, diu, entreu cap aquí, cap allà dins un camp. Diu, descarregueu tot, que ara vindran a recollir-ho. I nosaltres, que descarreguem i què? Diu, ja us en podeu en tornar. Ens van donar 5 duros i un tros de pa i botifarra negra, que era un pellingo de botifarra. I avall, dins aquests en podeu en tornar, picàvem en el cavall perquè corrés. Acostumat en el camp, no estava acostumat a córrer. Però el cavall, i al sortir de Cardedeu vam trobar el seu pare que marxava amunt. Diu, nosaltres anem cap a França. Diu, vosaltres quedeu allà a les Tres Torres, amb la seva mare i la canalla. I llavors, com vaig ser miqueta més avall de Cardedeu, allà als Tres Pins, que hi havia els Tres Pins, allà vam trobar uns cavalls que venien pel mig de la carretera. I d'on vais? A desvalijar una torre. Voy a desvalijar una... Daos prisa que los otros vienen,
va sortir a dir això, i va, marxem, fot garrotada al cavall i a tot i a galop vam marxar. I allà a les 11 o les 10 vaig arribar a casa que m'esperaven allà fora. Només hi va anar vostè o son pare també anava amb vostè? No, Vostè sol? només jo i un dels refugiats, Val. que era de la mateixa quinta que jo. Però el refugiat de la mateixa quinta es queda amb vostè i torna cap a casa amb vostè? Sí, Val. jo era de la quinta del 43 i aquell refugiat era un xicot d'un tipus baixet, ara viu al Raval. Ara està en un asilo com aquest, del Raval a la Roca. Penso que hi ha una casa que recullen gent també. Estan allà. Ara dies de 3 va caure i es va trencar una cama. I es va quedar amb vostè a casa seva, el refugiat, després? Sí, els refugiats van continuar a casa. I quant temps va estar a casa amb vostès? Quant temps hi va estar amb vostès? Després? Els va semblar que es havia arreglat la cosa i van tornar a marxar cap al poble. Es van telefonar, es van escriure i que anaven amb la família i un burro. D'on eren? De Beseit. Beseit, no Beseit. Beseite, Calaceite, no. Beseite. Beseit. I van continuar tenint contacte amb aquesta família? Van continuar tenint contacte després? Sí, ara acabada la guerra, quan el noi va anar un cop a veure'ls, però ell volia quedar-se a Granollers. Ell volia tornar al poble a treballar pels seus terrenos. Llavors, vam a casa, amb el meu pare tots vam continuar, i aquell que havien incautat del camió, del camp de mongetes, se van polir, se van batre, se van cuidar d'ells. I llavors nosaltres vam comprar un cotxet, un 4L. I que et sembla que si hi anem contents que estaran d'anar-hi. I sí, vam anar. Isidre, com recorda l'entrada dels nacionals a Granollers? Tots vam començar de veure soldats a passar corrents pels camps i es ficaven ells als recs i a la serra allà a Can Many veiem a passar tropes i que anaven retirant. I llavors, tot plegat, hi va haver una calma i van trucar. A veure, què voleu? Hi ha algú aquí? No. Voleu llet? Sí. Hi havia la llet de 2 dies, que no havien passat a recollir. Ens vam destapar pots de llet i gots allà, vinga, beveu. Eren els nacionals, això, eh? Hi ha els nacionals. En la quadra s'hi van reunir 19 homes. Ens van amagar a la quadra. I anem a mirar la quadra a veure si ha passat alguna cosa. I des d'allà al pujar al coll Alemanya, tancs o això, hi havia unes bales així, i a la paret encara hi són clavats, a la paret de les 3 torres. I es van atipar de llet, i els soldats que es van entregar, n'hi havia un que portava una jaqueta bona, diu, tu ja te la pots treure, aquesta jaqueta, que me la posaré jo. I un altre va ensenyar la gorra, diu, oita, la gorra, tiene estripada d'una bala. Abans d'entrar a la quadra, ja els tenien reunits i ja que els van tirar amb ells i li va estripar la gorra. I llavors se'ls van endur, que ja era mando dels nacionals, se'ls van endur, els van entregar les armes, van treure els cerrojos, perquè no fotessin cap animalada, i van lligar tots amb un cordill. Els cerrojos n'hi havia que anaven sense el fusell. I la gent tenia ganes que arribessin els nacionals? Sí,
ja sentíem de 2 o 3 dies castanyes, petards, això són canonades. Mira, ja esperem que, a veure què, mirar de fer menjar per les vaques per 2 dies i es van deixar el mando. Però la gent tenia ganes que arribessin els nacionals. Sí, Per què? home, perquè deien que hi havia moros a davant, que ho mataven tot. I per això els que es havien adelantat alguna mica amb els rojos van agafar por i marxaven cap a França. El pare dels refugiats va passar per allà i es van portar, van passar amb altres i se'l van endur. I va deixar la seva dona i els fills en allà, que de moment estaven reservats. I com va ser la vida a Granollers després amb els nacionals, amb l'arribada dels nacionals? Oh. Va acabar la guerra? Va acabar la guerra i va passar molta gana. I va ser com el majoral, el que es havien refugiat allà, va dir, jo el meu ofici és forner. I a les 3 Torres hi havia un forn que podia pastar 50 pans. Diu, doncs jo, si tinc farina i temps, tot el que es presentava tenia de temps. Diu, doncs en un moment donat vam fer una pastera, com un armari, una pastera, i allà pastava. I teníem prou llenya i fèiem forn, amb una barra netejàvem el forn i pastàvem. I 40 o 45 pans cada 2 setmanes el fèiem. Això a casa seva? A casa, sí. I venien a Majoral a casa seva a fer-ho? Sí. I d'això també menjaven? Sí, es quedaven a dinar, ell i el seu fill, el que és alcalde avui. I van poder recuperar totes les terres i tot el que havien perdut durant la guerra? Sí, el camp allò el tenien sembrat de moro. Ens en vam encarregar nosaltres, era el camp nostre, érem masovers, nosaltres érem masovers de Cal Humbert, de les 3 Torres érem masovers. Els abos eren els duques de Mireia d'Alta, de Burgos, els amos. Però anàvem a pagar lloguer un cop l'any. Hi havia uns 25 camps i tots els manàvem nosaltres. O naps, o remolatges, o faves, o blat, ordi, de tot que es podia sembrar. I durant la postguerra es van guanyar bé la vida? Tenien menjar, podíem sembrar? Sí, mentre no van venir, continuàvem les nostres terres. Menys el camp, que en dèiem el camp de l'Espinal. No, però després de la guerra, em refereixo? Sí, van continuar tots els camps. I llavors de ser que hi va haver que els amos de Burgos se'ls enfotia a les terres de Catalunya. El van posar en venda i nosaltres no ens en vam enterar. Es van entendre amb l'Humbert que es anava al darrere i el va vendre per 500.000 pessetes a la casa i al terreno. I ho va comprar la família Humbert? Va comprar la família Humbert, que lindava tot. I van haver de marxar, vostès? No, va dir, continueu, mentre ho porteu bé i continueu conrant i sembrant, podeu fer manar a la terra aquesta. I llavors va resultar que va continuar la guerra, els soldats encara no havien entrat els nacionals,
perquè el meu germà va marxar amb els rojos. Sí, això abans, quan van al front, no? I Sí. el van matar. Va matar, doncs llavors vam continuar a veure què passaria. I després, quan acaba la guerra, la gent que era del bàndol dels rojos, diguéssim, Sí, van patir represàlies dels nacionals? i em van replegar algun. Ja se'n van cuidar d'escapollir-se. Em van agafar algun. Va marxar molta gent de Granollers No, cap a França? no sé, poder... D'aquests grossos, poder uns 10 o 12. No recordo els noms, tampoc. I rojos doncs això, que patissin represàlies, se'n recorda que n'hi haguessin? Sí, Recorda noms de persones? no. No, amb Prieto, no. I hi havia picabaralles entre gent que era d'un bàndol i d'un altre? O sigui, va durar temps aquesta confrontació No, o quan va acabar la guerra ja va acabar tot? Va acabar tot. Llavors va venir la gana. Llavors va venir la postguerra, que en deien, i el trapelo, I intercanvi, no? intercanvi. El meu pare li agradava molt fumar toscanos i caliquenyos. I llavors ja van tornar els Mossos que havien anat a retirades cap a França, els que deien que eren innocents els deixaven anar cap a casa seva i venien i tornaven a quedar a treballar al camp amb nosaltres. Vostès van anar recuperant l'activitat normalment, no? Sí. Va ser quan llavors vam comprar una màquina de segar i vam comprar un tractor vell, que era dels que retiraven. Vostè després es va casar? Quin any es va casar? Fa 63 anys, I on va anar a viure quan es va casar? en les Tres Torres. Es va quedar allà, vostè? Sí, I la seva dona va anar a viure allà amb vostè? sí, però ella, el tracte va ser que ella iria a treballar a la fàbrica. La meva dona treballava a la fàbrica. Portava 8 telers automàtics. L'apreciaven molt perquè era molt espavilada. I la meva germana, la gran vida. Anava a comprar a mig de matí, deien, mira, ara surt el cabeçot de les 11. Ella que estava a casa amb vostè? Amb nosaltres, que de feina no... ni rentar roba ni res. Ella més aviat tenia el corte de cosir. El corte... Però ella també treballava a la fàbrica o no? No. I vostè hi havia treballat a la fàbrica? Jo va haver... Quan vam tenir el primer fill, a continuació va venir el segon. I ma mare tenia prou feina. I la meva dona va dir, els bailets els portaré a casa meva. L'avi els portarà als escolapis. I llavors ja dinaran a casa meva. I la meva germana se'n volia un pel seu compte. I es van barallar. I van arribar malament. I el meu germà treballava a la fàbrica en guitarra. Però que en tenia un altre de germà? No, el vam tenir aquí a Granollers, que ara té 50 anys, que treballa aquí a Canovelles. Això un fill seu? Un fill seu? Sí, Val. aquest fill, aquest era el petit, encara d'abans tenia 2 més. Un que ja està retirat, treballava al banc, li van dir, si plegues, cobraràs igual. I vostè sempre es va dedicar a pagès, doncs? Sí, I fins quan van estar allà a la masia de Tres Torres? a Tres Torres, perquè jo, al veure que es barallaven, va arribar el meu germà i va dir, passat això, va dir, Nita, a la jove, no tens més plat a taula, espavila't. Doncs s'aixeca i va marxar.
devien creure que jo em quedaria a cuidar les terres i que ella em va cotxevar el senyor. Jo em vaig marxar amb ella. Ens vam buscar una caseta allà a Palou, allà al carrer de l'Arpa, i ens vam posar allà. I en els 2 anys, amb els cèntims que havia recollit i això, vaig comprar una parcel·la que era a Passet al Pam. Llavors, vaig comprar, tenia 27 metres per 8 d'ample. Vaig comprar i vam demanar permís per fer una caseta, vaig fer els fonaments i amb un camió del Lomar van portar sorra i grava a la riera per fer els fonaments. I quan vam tenir els fonaments fets, vam llogar un paleta, que era en pagès, el Suat, aquell corredor de bicicletes, en pagès. I es va continuar dedicant a pagès, vostè, allà? No, jo... Isidre, i aquí a Palou va continuar fent de pagès, vostè? No, jo ho vaig explicar a en Vilar de Bo, que era el director de la fàbrica de Reconvert, i va dir, com que tenim bo, tots vosaltres, aquí tens feina, si vols. Hi havia la vagoneta aquella elèctrica, si la recorda, aquella vagoneta que anava pel carrer, anava a Can Jaume, a la Cuna. Allà hi havia una filatura que feia el fil per la fàbrica de telers. I llavors... Va anar a treballar allà a Galumberg, doncs? Vaig anar a treballar a Galumberg. Molt bé. Isidre, com recorda l'època del franquisme? L'època en Franco, com la recorda? Com una bona època o no? O podien anar fent? Com era? Com es vivia durant el franquisme? Jo no havia de menester llicència per anar a caçar, per tenir escopeta. Havia de menester llicència per no sé què més. I em vaig haver de fer de falange. Em vaig apuntar a falange. I mira, el diumenge amb la camisa azul, feien missa a Cardedeu cap allà, feien missa a Palou, o per aquests altres pobles cap allà. Feien anar com a soldats. I vostè ho veia bé, això? Ho veia bé, que de moment no ens molestaven. No, miraven que no tinguéssim alguna cosa, requisar, ens venien a fer algun registre, però no vam passar res. I als 7 o 8 anys el meu pare es va posar malalt i al coll tenia un bony al clatell, no podia fer anar al coll, i el doctor de Vic, a la Platón, va dir, l'oferirem 22.000 pessetes, els heu de posar abans de tocar-lo. Vam haver de pagar 22.000 pessetes perquè l'operessin. El van operar el dilluns i el diumenge va morir, que el van operar al viu, no hi havia això de... Anestèsia. Per la cama li donaven contínuament i era com si l'operessin a la vivo. Ell cridant que em matareu, i va anar traient porqueria, li va semblar i el van embolicar i ja està curat. L'època del franquisme, per tant, la va viure bé vostè? Sí. Recorda algú que no li acabés d'agradar d'aquella època? Tenia ganes d'un canvi? No, no. Acabés la dictadura? No, no. Estaven bé? Estaven bé, hi havia en Canal, aquell sastre, que era dels que se'n cuidaven. Llavors, un altre no me'n recordo els noms. Fèiem l'extracció. Què era això de la instrucció? L'extracció, fer l'extracció, marcar passos, feien anar de 3 en 3, allò de... Me diverte mal. I amb trompetes
daven senyals i havíem de fer el que deia la trompeta. I allò es va anar esborrant i va acabar tot aigua. No van fer res. I després, quan va venir la transició, quan mor Franco, com és la transició? Com la veu vostè? Igual, continuar treballant a la fàbrica. No, llavors jo Però tenia ganes que hi hagués un canvi polític o no? no hi entenia res en política. No he llegit mai un diari. No l'ha interessat mai? No havia llegit mai cap diari, ni cap notícies, ni res. Vam arribar a tenir una ràdio que escoltàvem els deports i el que més interessava, dels Però de la deports. falange sí que havia sigut. Sí, Però perquè l'havien obligat o perquè vostè volia? perquè per anar a caçar havia de tenir llicència. Doncs havia de demanar a un gestor que se'n cuidés de treure'm els permisos i les firmes per ser caçador. I llavors, perquè vaig aprendre de conduir i vam comprar un cotxet i també havia de demanar el seu permís. Si ets de falange t'ho concedien, si no, res. O sigui, vostè ho va fer per tenir una sèrie de privilegis que si no, no podia tenir, no? Això. I ara, vist en perspectiva, com veu aquella època? Sí, que estava en perill tot. Tot anava malament. Durant l'època del franquisme tot anava malament? El primer és la postguerra, que en deien, allò no anava prou a l'hora. Hi havia que agafaven un vel, trinxaven a trossos i s'anaven a Barcelona a vendre-ho. Nosaltres agafàvem 10 o 12 quilos de blat de moro i anava a Barcelona i d'aquesta manera podia posseir tabaco i el meu pare pel tabaco ho feia tot. A vostès tenint ramaderia i tenint agricultura podien canviar, no? Cosetes? Sí, havíem fet alguns canvis, venien si s'interessaven per ahir de pollastres o això fèiem canvis o pagar pel que deien, també fèiem preu. I vostè quan marxa de la masia de Tres Torres, qui hi queda allà a la masia? El mosso, de la mateixa quinta que jo, es cuida, però era senzillet. Dic, si ha d'engegar el tractor ell o engegarà. I es van veure espantats i van dir a l'Humbert que entretant van comprar una caseta al carrer Mallorca. Van comprar una caseta i allà s'hi van refugiar ma mare i la seva filla i la terra deixar-la per l'Humbert que se'n cuidés. I així que l'Humbert va tenir gent que estaven acostumats al camp, es van cuidar de fer anar la màquina, de fer anar el tractor i no va durar gaire. A quin any marxa vostè de la masia? Se'n recorda? L'any havia de ser llavors. Així, jo ja havia fet el servei, que no el vaig fer el servei. El meu pare estava herniat de tots els cantons i els metges li van dir que ell no podia treballar, ni treballava més que jo, més que els Mossos. I va aconseguir que no anés a fer el servei. Vaig quedar a casa, Treballant amb ell. treballant a la terra. I quan va morir el meu pare, llavors va ser quan l'any següent em vaig casar, en el 50, en el 51, 52. I què deuria marxar de la masia, cap als 60 o així? Deuria marxar d'allà? De la masia no, tant quan es van barallar.
Saps, quan es van barallar, el meu germà treballava a Can Guitar per aprendre de contramestre. Doncs va arribar i diu, què ha passat? Diu, doncs, Dita, no tens més plat a taula. Està bé. Però vostè quants germans tenia? Quants germans tenia? Una germana i dos germans. I dos germans. Un que mor al front Un com a la front i aquest altre. i aquest altre que treballa aquí a Canovelles. No sé el nom. No. Ell porta els comptes. I aquest germà que era més gran o més petit que vostè? Més petit. Ara ha fet 50 anys. 50 anys, un germà seu? Ara ha fet 50 anys. Molt bé, doncs ho deixem aquí, doncs.